de la decisió compartida que vam prendre la setmana passada d'anul·lar les festes, jo penso que és el que havíem de fer i crec que tots hi coincidim, però ara ja estem pensant en les festes de l'any que ve i precisament ens queda el dia de la Mare de Déu amb un dia complicat, el dimecres, senyor Agustí, que Arbós, si ens vol explicar com ha anat les consultes. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Doncs sí, aquest punt és per portar a consideració del ple doncs, els dos dies de festa local del 2021, que com es veu, com deia molt bé l'alcalde, el dia 8, el dia de la Mare de Déu, cau en dimecres, complicant una mica, de tant en tant passa això. S'han fet consultes a entitats, majoritàriament, amb una, bueno, de les 25 respostes que hem rebut, 21 estaven a favor de que fossin els dia 7 i el dia 8, els dos dies de festa local, i de fet de les altres, 3 els eren indiferent i només un no ho acaba de veure clar. En tot cas, ho veiem bé, creiem que el 7 i el 8, que seria el dimarts i el dimecres, la vigília i el dia de la Mare de Déu, haurien de ser els dos dies de festa local, on, si tot va bé, podrem celebrar aquest any que ve sigui la festa local. Moltes gràcies, senyor Bosch. I, de fet, el que no ho veia clar, deia que el segon dia de festa local, que ja és un clàssic, doncs caigués amb Sant Lluc. És a dir, que no és que apostés per l'altra possibilitat. Volen intervenir en aquest punt? Només perquè a mi algú ja m'ho ha preguntat, és a dir, el fet de que anul·lem les festes d'altura no vol dir que anul·lem els dos dies de festa local que tenim a la ciutat. Això és obvi, però algunes persones no ho estan i, per tant, bé, senzillament és un comentari que faig ara que ve el cas. Molt bé, doncs provaríem aquests dies de festes locals per l'any que ve.